Molt bon dia i benvinguts a aquesta jornada. És per mi un honor obrir les jornades al Dia Mundial en memòria de les víctimes de sinistre de trànsit que organitza el Servei Català de Trànsit. Sabeu que el compromís amb el qual treballem com a institució, com a govern, des del Departament d'Interior i des del Servei Català de Trànsit és arribar a aquest horitzó que sembla tan lluny, que és el 2050, tenir 0 víctimes de trànsit, però realment les dades ens obliguen a continuar esforçar-nos i redoblar esforços perquè no són bones. Sabeu que a nivell mundial 1,9 milions de víctimes mortals cada any en el món són resultat de sinistres de trànsit i aquesta és una realitat en la qual hem de continuar treballant i esforçant-nos per reduir aquesta xifra negra. Les jornades d'enguany, com deia, posen el focus en la sensibilització dels conductors i en els cursos de recuperació de punts del permís que són una aposta encertada a reduir la sinistralitat, perquè té 2 valors, 2 vectors que hi ha al darrere, la reeducació i la dissuasió en la comissió d'aquest tipus de sinistres per una negligència. Hem de continuar treballant plegats i plegades per aconseguir aquesta reducció al 2050, que com deia sembla molt lluny, però la sensibilització, com jornades com la que fem avui, que és de memòria però també de compromís, ens han d'ajudar a seguir avançant.